amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. I ja fa uns quants anys que ho fem, aquest concert. El vam començar a fer... quan vam començar a fer gires, perquè així tots els abans van per la gira. I l'any que no l'hem fet també hem fet un concert, que ja ens agrada doncs, participar. Aquest any sí que vam fer fira, que fem gira. Jo voldria donar un fort aplaudiment per l'AFA, que són els de la Barra. Moltes gràcies per tota la feina que esteu fent. A vosaltres ja ens coneixeu, tocarà l'orquestra i també sortiran a cantar les corals Canticum i Veu Fusio. També hem de donar les gràcies per la col·laboració de la Manuel Milbo a la bateria. Posant un aplaudiment. I el mestre Guitó us anirà presentant totes les peces que anirem fent. Ja li passo un microment. Moltes gràcies. Bona festa major. Bé, la primera que farem és Pis Vals, que és un vals que va fer el mestre Guitó i el toca l'orquestra de l'escola. Gràcies. Thank you.
començat amb aquest balset. I ara farem una peça que hem assajat. No hem assajat, perquè la vam estrenar a la proclamació del convidatge de la Catalunya Central el dissabte de la setmana passada. I vaig aparèixer amb els papers que et diu sense assajar, a veure què passa, la fem. I érem, no sé, potser un 25%, una quarta part de la banda en aquell dia, el dissabte, la setmana passada. I avui hi som gairebé tots i totes. Això significa que hi ha molta part de l'orquestra que aquesta és la primera vegada que la toquen. Som així de xulos i prits, Schiarazzola Marazzola. Això és una dansa friulana, del nord-est d'Itàlia, la dansa del segle XIV, que té una lletra així com bastant misteriosa, perquè diu salts i romaní, i és com una mena de... com les tarenteles, que servien per fer marxar els mals esperits. Doncs aquí va per tots vosaltres, és Schiarazzola Marazzola. Doncs ara en farem una altra, que també és de dansa enrotllana, que és la polca Rabós. La polca Rabós. A molts llocs es coneix com la polca d'Urs. Com si Urs fos un lloc. Està escrit en majúscula. I Urs no és cap lloc. És com es diu Urs en francès. Per tant, aquí direm la polca Rabós. No la polca d'Urs. Esteu d'acord? Esteu d'acord. Molt bé. Fantàstic. Doncs per tots vosaltres, la polca d'Urs. Thank you.
estàndard de jazz, que es titula There Will Never Be Another You, que no hi haurà mai ningú com tu. Així. I la farem amb el Marc Torra, el saxo tenor, i el Biel Fius, la trompeta, amb l'acompanyament del Miguel Niubó, que n'estem molt contents avui de tenir-lo aquí, perquè és Fernan Riga de Moret i de la bateria. Thank you.
musical. Aquest musical és la cançó, és una de les cançons insígnia del musical Els Miserables. No recordo mai el títol, perquè és una pregunta. No sentiu cantar la gent ara. No me'n recordo mai, és una pregunta. No me'n recordo mai. No sentiu cantar la gent dels Miserables. Veus Fusion i Canticum, els grups corals de l'orquestra de l'Escola Municipal de Música de Torrents. Vestida de nit, de la Sílvia Pérez Cruz. Thank you.
conjunts vocals a l'escenari, en farem algunes de conjuntes ara. Començarem per una clàssica clàssica, que és el Signore de Chile, que encara que estiguin posada en meitats del segle XX, pel Pepe Di Marzi, realment sona, té una sonoritat de música antiga, de música no medieval, però sí, potser renaixentista. Això també la fem al repertori dels Templers i també la farem a la gira que farem enguany, que també serà a Catalunya Nord, al sud de França. I bé, portem tot el repertori eclèctic per ensenyar-lo a les escoles bressoles i fer un parell de concerts. Són tres dies de gira i cada dia tenim un concert. Signore delle cime, del Pepe Di Marzi.
samba, que també l'ha fet el mestre Guitor, però aquesta samba la volem dedicar particularment, és que és la seva samba. És la samba de l'AFA. Per tant, AFA, aquesta samba va per vosaltres. Deixeu-me dir unes paraules com a compositor. L'any passat, en aquest mateix lloc, el mateix dia, amb els de l'AFA, que volem una cançó per nosaltres, que no sé què, que volem una cançó, que volem una cançó. Molt bé, feu la lletra, feu la lletra. Es passàvem per Nadal i encara no en sabia res. Però clar, som molt ocupats, som molt ocupats. Llavors, els vaig agafar allà mateix al concert de Nadal i els vaig dir, veure, digueu-me quatre o cinc adjectius, substantius. I ja buscaré algú que faci la lletra, que al final la vaig fer jo, la lletra. Però gràcies a aquests adjectius em van dir, bueno, nosaltres som molt trempats i alegres, som molt voluntariosos, col·laborem amb tot, i sort en tenim de les parelles, i jo ara us deixeixo un text només, perquè sapigueu de què va. I perquè la melodia és tan senzilla que us hi posareu a cantar, ja veureu, en algun moment o altre us hi posareu a cantar. Diu, l'AFA de Porreig és molt trempada i alegre, voluntàries, mai n'hi ha un no, col·laboracions amb tot, sort n'hi ha de les parelles. I la segona estrofa diu, i així l'Associació de Famílies d'Alumnes té una samba per ballar, una samba per cantar mentre prepara la festa. Pinta bé això, eh? De moment pinta bé. O dic tant. Per a dansar, per a cantar. Samba per l'AFA es titula, eh? Samba per l'AFA. Que no és l'Associació de Futbol d'Argentina, eh? No, eh? Thank you.
farem l'himne dels Pirates, que tenim dos solistes, el David Martínez i l'Emma Buixoré. També vull donar les gràcies, que potser no el veieu, perquè té amagat aquí al darrere, a l'únic que vol, que ens ha vingut a ajudar, el regidor de Santa Coloma, l'Uri, ja l'Uri, però ell ens ha vingut a ajudar perquè fa molts anys que canta la telefònica i és més d'aquí com allà. Per tant, Uri, moltes gràcies, un aplaudiment per l'Uri. Thank you.